Durant aquest any i mig, com bé sabeu, s'ha agreujat i aprofundit el principal problema econòmic del país, que nosaltres creiem que és l'atur juvenil i que jo personalment, i formo part d'aquesta generació, qualificaria d'insuportable. No considerem els joves un grup a protegir, no és una espècie a protegir, sinó que és una espècie que no necessita protecció. En tot cas, hi ha grups socials, pot haver-hi una minoria de joves que necessitin protecció, però la joventut com a tal no és un grup a protegir. Hem tingut un buidatge constant i profund de les polítiques actives d'ocupació per via pressupostària. I els números són molt objectius. Pensant en la gent jove, el que jo de vegades penso, i és la fase de que els joves que estiguin indignats creïn empreses, que és una bona forma que els hi passi la indignació, perquè Catalunya és una terra d'oportunitats. És a dir, el problema que tenim és que no les aprofitem. De vegades es tracta de coses tan senzilles, de tenir una experiència vital a l'estranger, per exemple, servint cafès a una cafeteria de Londres. Tenim la primera onada de joves emigrants a Catalunya des de la postguerra. I no per voluntat ni per buscar una experiència vital, sinó per obligació. Jo crec que és, avui dia, imprescindible. Avui dia és, malauradament, o benvingut sigui, però és imprescindible. I no ho hem de veure com una qüestió negativa, per molt que en alguns casos pot ser negativa, sobretot si és això, és una migració obligatòria perquè no hi ha expectatives al país, però les expectatives també se les genera un mateix. Aquí estem en una compareixença i no es pot fer aquesta dinàmica, però a mi m'agradaria que aixequessin la mà qui té fluïdesa amb l'anglès suficient com en funció de la que ell considera que hauria de tenir. Perquè si no, agafen el primer vol a Londres i a servir cafès. No tenim un govern que estigui actuant amb la contundència i amb la voluntat política necessària per fer front a aquest drama. Els plans estan en marxa. Poder haurem de subornar els sindicats perquè facin vaga, perquè llavors és quan es nota. No es pot ser fatxenda, perdoni. Senyor Javier López Hernández, no es pot ser fatxenda. Aquesta comissió normalment no té el to que avui hem rebut de les intervencions de les persones que avui ens acompanyen. I no volem que ens esbronquin, ni ens ensenyin. Anem a la universitat per fer això. I esperem que tinguin el respecte que crec que mereixem. Perquè potser som més joves, però de vegades potser les noves generacions són més educats.